i anem a fer el possible i l'impossible perquè els nostres llicenciats no emigren a altres comunitats autònomes o a altres països, i per això hem d'invertir en formació i en investigació. Volem que tinguin uns salaris molt dignes, propostes imprescindibles perquè el nostre país siga capdavanter i un país amb alternatives de futur. Junts podem construir una societat on l'estat del benestar siga una realitat i que els nostres joves, torno a repetir, tinguen possibilitats d'obtenir una vivenda i treball dignes, que els salaris mínims arriben als 1.000 euros, que l'increment de les pensions mínimes augmenten per damunt de la inflació i possibilitem millor qualitat de vida als nostres majors. Que la llei de dependències s'apliqui de forma més àgil i ràpida. A més, cobrint totes les necessitats de quanties de les prestacions econòmiques i d'infraestructures, centres per a discapacitats, centres de dia, geriàtrics i moltíssimes infraestructures més necessàries per a tota la gent. Perquè creiem que els nostres majors s'han guanyat que els garantim les majors quotes possibles de benestar i qualitat de vida. Adoneu-vos que no volem anar a Madrid sols alçar el braç segons ens indique el cap del grup parlamentari o per passar 4 anys sense presentar iniciatives que afecten la ciutadania del nostre territori. Volem anar a Madrid a fer escoltar la veu de la ciutadania d'este país, els seus problemes i les seues necessitats. Per això, reivindicarem transparència en les balances fiscals, la defensa de la pluralitat de l'Estat, la inversió en cohesionar i connectar el territori mitjançant una xarxa ferroviària útil i digna, així com a defensar el nostre patrimoni natural, la conservació i millora dels nostres paisatges, i també defensarem l'ús d'energies alternatives i un ús sostenible de l'aigua, basat en els principis d'estalvi, reutilització i eficiència, entenent sempre que la millora de l'economia s'ha de basar en la defensa de la natura i del nostre territori. Martin Luther King una vegada va dir que havia tingut un somni, que tots els pobles del món vivien en pau i en harmonia. Hem avançat, però encara ens queda molt camí per recórrer. El nostre somni el podem convertir en realitat més prompte. El dia 9 de març hem de començar a canviar la nostra història i nosaltres som l'autèntic motor per poder fer-ho. Sense el nostre esforç sempre quedarem en l'oblit. El deixar de ser invisibles depèn de tots nosaltres. El dia 9 aneu a votar i voteu Bloc Iniciativa Verds.